Ara estem amb el Samuel Valls, el director de l'Institut Joan Ramon Benaprés i Escola d'Hostaleria de Sitges. Samuel, quins són els orígens de l'Escola d'Hostaleria? Els orígens són... Era una escola que inicialment es feia metall i administratiu, unes especialitats que a Sitges no tenien sortida, i entre el director de l'escola, l'Agustí Vilà, i del Gremi d'Hostaleria, el Josep Maria Mates, es van posar d'acord i intentar amb fons europeus fer un cicle formatiu, intentar fer un curs de formació per cuiners cambrers, i a partir d'aquí va néixer l'escola. A partir d'aquí s'ha anat fent gran, i això fa ara 26 anys. I quants cicles formatius teniu o de què es tracta aquest cicle formatiu? Tenim dues famílies d'hoteleria, una cuina i dintre de les famílies d'hoteleria i turisme i d'allotjaments turístics. Tenim un cicle de grau superior d'allotjaments turístics, tenim un cicle de grau mitjà de pastisseria, un cicle de grau mitjà de serveis en restauració, un altre de cuina i tenim direcció de cuina i de sala. I dintre d'aquí som 15 grups d'alumnes, de 30 alumnes per grup. Llavors, quants alumnes se solen matricular a l'escola? Se poden matricular al voltant de 210 alumnes. Habitualment, si arribem als 140-150, ja fem. Però tenim cabuda per matricular cada any 210 alumnes. I penses que aquests alumnes troben feina després d'acabar el curs? Troben més d'una feina. No troben una feina, sinó que poden trobar diverses feines i escollir. Tant aquí, a la localitat on visquin, al nivell de la comunitat, a nivell del país, ara actualment hi en troben fora del país, a nivell europeu, feines en tenen més de les que puguin escollir. I penses que l'oferta formativa és suficient per donar resposta a la demanda d'hostaleria local? L'oferta és suficient. El problema que tenim com a escola és que necessitem més alumnes que vulguin formar-se en les branques de l'hostaleria. Tenim moltes cadires buides. Clar, ja t'he dit, si en tenim 200 i pico, que donem cabuda per 200 i pico alumnes cada any i només en matriculem 150, ens falta. I de retruc, evidentment, ens demanen més cuiners, més cambrers, més pastissers dels que nosaltres formem, però no perquè no tinguem cabuda per formar-ne més, sinó perquè no hi ha alumnat que s'hi vulgui inscriure o que no sigui, o no li és atractiu o la raó que sigui. És un problema que s'ha de canviar. Tenim molta sortida, tenim molts llocs de treball, tenim opció a formar-te, però no hi ha suficients alumnes a la comarca i a les comarques lindants amb nosaltres, perquè no només abarquem el Garraf, sinó Baix Penedès, el Baix Llobregat, arribem a molts de llocs i falta demanda. Que hi hagi passió o il·lusió per formar-te en l'hostaleria. A continuació veureu un alumne que està fent un crèdit de síntesi, els alumnes estudien 2 anys i al final dels 2 anys acabes fent un crèdit de síntesi. El que estàs fent és posar en pràctica tot allò que t'han ensenyat, des de poder-te muntar una empresa, si els contractes, si els permisos que necessites, i evidentment estem en una escola d'hostaleria, en aquest cas anirem a veure un alumne de pastisseria que està preparant un plat. Veuràs una elaboració d'un plat, tot allò que està preparant per explicar el plat, que formaria part de la seva oferta amb la seva empresa. Si ets un alumne de cuina, prepares una carta, fas els plats de la carta, expliques la carta, com funcionarà el restaurant, i ara veure un alumne fent unes parts d'aquest plat que la setmana que ve, per exemple, ha de presentar i ha d'exposar davant d'un tribunal, que seria l'última part dels estudis que fas. Avui farem un sucre filat per realitzar un anell de carmel, simulant un niu d'un ocell, i esferificarem amb fruita per simular els ous de l'au. La base és una pasta xu, és una lionesa que està foradada per la base i dins es pinta amb cobertura negra, es col·loquen les esferes a sobre, l'au a sobre i al voltant l'anell de sucre.